Què tal, com estan? Benvinguts una setmana més al Pros i Contres. La setmana que ve, concretament el dia 3, es constituirà el Senat de la 14a legislatura després de les eleccions, les segones eleccions generals a les Corts Espanyoles del passat 10 de novembre. Josep Maria Cervera, que és alcalde de Port de la Selva, serà nou senador. De fet, no ho seria si haguéssim fet cas només de les primeres eleccions, de fa només uns mesos, però aquesta segona volta li ha permès entrar al Senat. Cervera és, com dèiem, alcalde de Port de la Selva i també és president de l'Associació de Municipis per la Independència. Per tant, són tres barrets que avui li farem posar aquí al programa per fer-li diferents preguntes. No només sobre les Corts Espanyoles, no només sobre l'AMI, sinó també sobre la legislatura present al Parlament de Catalunya, perquè, malgrat que el president Quim Torra ha tornat a dir que no pensa dimitir i que no creu que hi hagi un avançament de les eleccions, aquesta ombra encara plana al Parlament. En parlem amb Josep Maria Cervera. Benvinguts al PROS. Afronta aquest mandat inesperat, no? Suposo, al Senat. Evidentment, primer de tot, gràcies per convidar-me, i tan inesperat, perquè en tan pocs mesos que hagin canviat tant les coses com per revertir aquesta situació, que m'havia quedat uns 12.000 vots per sota de poder ser senador a ser-ho, doncs, bueno, una mica també ja el que demostren és la situació en què vivim, no? De poca estabilitat o d'inestabilitat constant, amb canvis, doncs, molt ràpids. Ara hi entrarem en detall amb els diferents temes que abans presentàvem, no? Però el Senat és una cambra que ha estat molt qüestionada, no? Que fins a cert punt, des d'algunes forces polítiques, a vegades s'ha plantejat la possibilitat de fins i tot la seva abolició, no? Perquè no se li acaba de trobar aquesta representativitat territorial que ja està molt definida per altres costats. És evident, i és una contradicció amb què m'hi he trobat jo mateix, que sempre havia pensat que al final el Senat no havia estat el que es preveia, no havia sigut aquella cambra de representativitat territorial que podia donar un plus a un estat plurinacional i que podia haver fet una molt bona feina, sinó que sovint ha estat una cambra de segona, on el que s'intenta fer a vegades és només polir o millorar algunes lleis que ja han estat llargament debatudes en el Congrés. Per tant, o aprovar-se un 155. O aprovar-se un 155, sí, lamentable. Ens pensàvem que això, que era una càmera de segona divisió, i vam veure que quan és qüestió d'aplicar repressió, doncs esdevé la càmera de número 1, la càmera on es decideix. De l'abril fins ara han passat moltes coses, i el pastís, el formatge representatiu de les forces polítiques a Espanya també ha canviat molt, no és el mateix. Pedro Sánchez ho tindrà realment molt complicat, si al final s'acaba investint president, per poder fer front a una legislatura que es preveu bastant complexa, convulsa, no sé quin ha de ser l'adjectiu, però en tot cas, des de Junts per Catalunya, quina és la fotografia, quina és la perspectiva? Bé, estic segur que en Pedro Sánchez s'han penedit mil vegades d'haver tornat a convocar aquestes eleccions. Val a dir que des de Junts per Catalunya, per nosaltres, i només valorant-ho des de casa nostra, ha estat una oportunitat de reforçar-nos, de fer un diputat més, de tenir més representativitat al Senat. També és veritat que en conjunt l'independentisme, doncs, en sortim reforçats. A nivell de Girona, doncs, ens hem de fer mirar perquè hem perdut un dels diputats independentistes que teníem, però una mica això és el que dèiem, resultat d'aquesta inestabilitat. I després és veritat que veient la situació a dia d'avui, la coherència que hem tingut Junts per Catalunya ens ha donat fruits. És evident que no hem guanyat les eleccions aquí a Catalunya, però sí que és evident que el nostre relat ha calat
i en aquests moments està condicionant la legislatura espanyola. A quina vora mica? És a dir, el discurs el podem analitzar des de dos punts de vista. Un és si sumem tota la força que fan les forces independentistes a les Corts espanyoles. L'altra perspectiva, que és una anàlisi segurament diferent, és si ens ho mirem detalladament partit per partit. Perquè el que veiem aquests dies és que amb la negociació no hi ha el tracte per igual amb aquestes forces independentistes. No? Sí que és veritat que Esquerra, Junts per Catalunya, la CUP seran més decisius que no pas amb el resultat de les eleccions del passat mes d'abril. Vostès han parlat de com s'ha d'afrontar aquesta legislatura? Han parlat de línies vermelles conjuntes? És evident que Junts per Catalunya ha parlat des d'això fa molt de temps i nosaltres sempre... I els escolten o no els escolten? No, home, ja la prova de que no se'ns ha escoltat prou és evident, perquè nosaltres ja fa en moltes ocasions i des del minut zero Junts per Catalunya sempre ha plantejat aquestes eleccions amb clau de país i no de partit, i el que intentàvem fer doncs és fer un front comú per anar a Europa, per anar a Madrid, per afrontar tots aquests reptes que tenim com a país. I no ens n'hem sortit. La prova és que al final ens hem acabat presentant sempre les forces independentistes per separat. Aquest cop a les espanyoles s'hi ha afegit la CUP. I nosaltres dèiem que sobretot aquestes eleccions doncs havia estat, jo penso, i ho penso jo personalment, una gran errada, perquè veient que ens coincidia la sentència amb unes eleccions espanyoles, era la resposta de país, segurament, era fer un front comú i anar a portar la República Catalana en el cor de Madrid, recordar-los cada vegada. Que les forces independentistes vagin a una, que és allò que d'altra banda reclama el poble de Catalunya, no? Cada vegada que es manifesta i ho hem vist a les últimes setmanes. Bé, això ho heu de preguntar als que no són capaços de trobar aquesta unitat, perquè jo dic, malgrat no ens n'hem sortit, Junts per Catalunya sí que hem intentat aglutinar aquesta unitat i hem fet candidatures que van molt més enllà del que podria ser l'espai del Partit Demòcrata. Hem intentat recollir sensibilitats molt diferents, tan diferents que a vegades també ens han generat tensions per la diversitat de discurs. Nosaltres som molt conscients que amb els periodistes i a l'opinió pública no ens arriba tot. I una cosa és el que s'acaba traslladant als mitjans de comunicació i l'altra són les converses que tenen vostès de portes cap endins. I m'imagino que aquest tema de la Unió en deu haver parlat no una vegada, sinó moltes, no? I que alguna resposta els hi deuen donar a vostès per dir, doncs miri, no, al final ens presentarem per separat. Ja en l'àmbit de partits no estic en les negociacions, però jo et puc dir, tu abans em feies referència, que presideixo l'AMI des del març del 2018 de... i aquí hem intentat vetllar sempre perquè hi hagués aquesta unitat d'acció, aquesta representació, i jo crec que ens n'hem sortit prou bé. I això doncs es fa amb molta generositat i donant joc a tota la transversalitat del país. I jo d'això em faig bandera. I ara, després de les eleccions del 26 de maig, on han canviat les composicions de molts dels nostres municipis, el que hem estat capaç és de constituir una directiva i una executiva de l'AMI molt representativa, i hem donat joc, per exemple, a les candidatures independents, que n'hi comencen a haver moltes en el nostre país. I per tant, jo no puc respondre per què no s'acaba aconseguint aquesta unitat. El que tinc clar que però jo estic en un espai... Els representants d'Esquerra Republicana no li expliquen els motius? A vostè li deu arribar alguna cosa, m'imagino. Els motius és que, si els tenen, te'ls haurien d'explicar ells. Jo et dic que nosaltres, al final, és que treballem per l'opció que ens creiem. I és aquesta, que en moments excepcionals com el que estem vivint, ens cal fer front comú. I nosaltres, jo em penso que ho hem dit abans, ho hem dit durant, i ho continuem dient ara. I nosaltres estem disposats a escoltar. I malgrat, deia, no som decisius pel resultat, sí que aquesta coherència, sí que aquest discurs està condicionant una mica la resposta de país. Ara hi tornarem al Congrés, però vostè em parlava de generositat. Està dient que Esquerra Republicana no és un partit generós? No, jo no ho he dit en cap moment, això. El que dic que l'espai de Junts per Catalunya sí que n'hi ha
que n'hi ha molta de generositat i ho estem veient, perquè uns són capaços de cedir les estructures, els altres són capaços d'aportar doncs, una visió de la vida poder no vinculada a la política, de fer un esforç, de fer renúncies. Jo dic que aquest espai hem estat capaços de fer i que ens hagués agradat que això hagués pogut fer un front comú en el país. Per què Pedro Sánchez no ha demanat a Junts per Catalunya per reunir-se amb vostès al llarg d'aquests dies i tantejar uns suports? Bé, evidentment, perquè ell deu considerar que de moment no els necessita els nostres suports. Matemàticament li deuen sortir els números, ell deu saber com negocia i deu saber si ens necessita o no ens necessita. Del moment, nosaltres l'oferta al ser-hi, doncs com sempre hi estem i la disponibilitat hi és, però ell ja deu haver fet els seus números. El que jo insisteixo molt, que sí que és veritat que malgrat no ser-hi, malgrat no interlocutar directament, el nostre discurs hi és present. I és present perquè en aquests moments queda clar que hi ha uns vots necessaris a Catalunya que no seran a canvi de res. I aquest eslògan, doncs, jo crec que és el que fèiem servir Junts per Catalunya durant la campanya en aquestes eleccions. Quines són les línies vermelles que vostès posarien a Pedro Sánchez? Bé, em penso que ho explicava ahir la senyora Borràs. Nosaltres el que diem és que el que cal és retornar la política a la política i que no faci la política a la justícia. Per tant, diàleg, un diàleg on l'única condició era que no hi haguessin condicions. El que demanàvem és que hi pogués haver intermediació internacional, algú que validés tots els passos que es fessin en aquesta taula de diàleg, una taula de diàleg que al final hauria d'acabar amb unes propostes per veure quin ha de ser el futur de Catalunya i que, com hem pensat sempre nosaltres, que el nostre futur s'havia de decidir democràticament i l'havia de decidir el poble català. I, evidentment, el que també cal és aturar i revertir la repressió que estem vivint en aquest país des de l'1 d'octubre, de forma, doncs, no sé si la paraula és brutal, però jo gairebé crec que la podríem fer servir. I finalment posava una última línia que ja parlava d'aïllar el feixisme, no? De fer un cordó per no blanquejar més el feixisme, que tots érem conscients que hi era a l'estat espanyol, però que en aquests moments ha perdut tota vergonya i que d'aquest feixisme se n'és capaç de fer-ne bandera. Sí que està negociant amb el PSOE, és Esquerra Republicana de Catalunya, la seva militància ha dit a les últimes hores quines són aquestes línies vermelles, no? I d'entrada ja han dit que no, si no es compleixen tota una sèrie de requisits, que són per ells imprescindibles per poder-li donar suport o com a mínim per l'abstenció. Vostès hi parlen amb Esquerra Republicana? La setmana passada jo entenc que s'havia parlat i jo estic convençut que al llarg d'aquesta setmana es tornarà a parlar. És evident que hi ha contactes, entre altres coses també per veure com s'acaba de tancar la situació de Junts per Catalunya, tant al Congrés com al Senat. Hi ha converses, evidentment. Converses que poden condicionar fins i tot la resposta d'Esquerra amb aquestes negociacions amb Pedro Sánchez? Bueno, una mica jo entenc que ja s'han condicionat, les ha acabat condicionant la seva militància i les ha condicionat en un sentit que era un sentit que qui ho apuntava clarament des de ja fa moltes setmanes, doncs érem Junts per Catalunya. Algú diu que per Nadal no ens menjarem els torrons amb un nou executiu en marxa. No sé si vostè també treballa amb aquesta perspectiva i fins i tot aquesta ombra que plana per una repetició per tercera vegada de les eleccions espanyoles, si realment pren força o no pren força. És veritat que les coses són molt complexes, no? Abans, fora de micro, parlàvem de si hi hauria eleccions l'any que ve. És evident ara hi anirem. És evident, aquí, per Catalunya, és, també. Clar, tu em preguntaves per Catalunya, però ja et dic que és evident que el que no està garantit és que siguin a Catalunya, però que amb aquest...
amb aquesta situació d'alta complexitat en la que ens movem, doncs res és descartable. Ja ho hem vist, que res és descartable en tot aquest procés. Per tant, vostè creu que pot passar de tot? No veu una investidura de Pedro Sánchez fàcil? Jo crec que no ho és, en cap cas. Ja m'agradaria a mi, que tinc l'oportunitat d'anar al Senat, de que hi hagués, i parlo molt a títol personal, de que hi hagués govern i de que això pogués començar a funcionar i pogués tenir l'oportunitat de veure què passa en l'Estat espanyol en pròpia persona. Però en aquests moments no ho veig fàcil. S'ha demostrat una altra vegada que l'actitud que tenen algunes forces polítiques durant la campanya electoral és ben diferent de la que tenen quan s'acaba la campanya. I amb Pedro Sánchez i amb el PSOE ho veiem ben clarament. És a dir, una cosa és el missatge que s'estaven enviant durant aquells 10 dies de campanya i l'altra és l'actitud que té ara. És a dir, una actitud que en cap moment ha dit que no Esquerra Republicana de Catalunya, està disposat a negociar-hi. Això obre com un bri d'esperança per a les forces independentistes de que alguna cosa pot arribar a canviar en aquest nou mandat? Això també és el que fa molt perillosa és l'actitud del senyor Pedro Sánchez, no? Que sabem que la pot canviar i pot ser capaç del millor i del pitjor. I per tant, el que nosaltres hem de treballar és per que quedi molt condicionada i perquè hi hagi aquest diàleg de tu a tu, aquest diàleg entre govern català i govern espanyol. I que sigui per igual, no?, deien vostès. Evidentment, es tracta d'un diàleg entre iguals. Un diàleg entre iguals que s'han de fer des de les institucions, des del govern de Catalunya i també des del govern de l'Estat espanyol, però també recordant que tenim un govern legítim que es va carregar el 155 i que aquest govern legítim vol dir que hi ha un president a l'exili i un vicepresident a la presó. I en aquest cas, doncs, ells també haurien de ser interlocutors en aquest diàleg. Vostè s'anirà cap a Madrid, però li demano que torni cap a Catalunya per parlar de la situació política al Parlament, que tampoc és del tot clara. Dèiem abans que Quim Torra ja ha explicat per activa i per passiva que la seva intenció no és convocar eleccions anticipades, però el cert és que aquesta ombra plana, i plana perquè encara no se sap quina serà la resolució de la sentència contra el president de la Generalitat, si quedarà inhabilitat o no quedarà inhabilitat. Vostè veu probables aquestes eleccions de cara l'any que ve? Jo el primer que voldria dir és que en el Parlament de Catalunya ja fa massa temps que passen masses coses i que al final... Que passa què? Que passa que no acabem nosaltres triant els representants que hi hem de tenir, que no podem triar el nostre president, sinó que al final hem d'anar proposant opcions fins que arribem a la que sembla bé. I el que seria molt trist és que en aquests moments qui tornés a decidir qui ha de ser president del nostre país, no fossin els ciutadans, no fos el Parlament, sinó que fos el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que inhabilités el president del govern per una cosa que al final segurament hauria de ser una sanció administrativa en el màxim dels casos. El que hem d'evitar és això. I jo entenc que en el govern en aquests moments hi ha un pacte que és un govern que conformem Esquerra i Junts, que hi ha uns pressupostos sobre la taula, que si som capaços d'aprovar aquests pressupostos jo entenc que la legislatura avançarà i el que hem de mirar és que no ens condicioni un cop més la justícia. I vostè com valoraria la intensitat del pacte entre vostès i Esquerra Republicana? Ja et dic, jo no visc de primera mà la política en el Parlament de Catalunya. És evident que els que som, els que defensem molt la unitat, voldríem que aquesta unitat fos molt més forta i que fóssim capaços d'anar molt més a la una i que quan hi havia la possibilitat d'investir el president Puigdemont, doncs que ningú s'hagués fet enrere i que ho haguéssim fet. És evident que jo penso que aquesta hauria de ser la situació. Que no és?
Per vostè no és. Queda clar que no ha sigut. No ha sigut. És reconduïble, això? És una relació matrimonial que està llançada al fracàs? Jo el que entenc és que tots el que hem de fer ara és l'esforç per arribar a bon port, per aprovar uns pressupostos, per poder treballar per al país. I ja ho dic, al final, qui acabarà condicionant-ho doncs poden ser elements externs. Pot ser la justícia, pot ser el que passi a l'estat espanyol, no ens enganyem. Però ja hem vist que quan vostès han plantejat Esquerra Republicana d'anar junts a les eleccions espanyoles, els hi han tancat a la porta, no sé si fins i tot han arribat a tenir una resposta contundent o no. Això intueix la resposta que podria haver-hi per una altra proposta d'aquest tipus cap al Parlament en unes properes eleccions? Segurament, no crec que fóssim cap... Pot intuir la resposta, no? Jo dic, sí, jo crec que era molt més fàcil anar de forma conjunta a unes eleccions europees i a unes eleccions a l'estat espanyol, i no hem sigut capaços de fer-ho. Jo, com penso que serem capaços de tirar endavant aquest mandat a Catalunya, en el cas que no fos possible i que jo crec que es trencarà, si passa serà, bueno, per això, perquè hi haurà una intromissió un cop més de la justícia o acabarà condicionant la situació a l'estat espanyol, el que no veig és que fóssim capaços de Catalunya fer un front unitari quan hem estat capaços de fer-lo a Europa i de fer-lo a Madrid, que era realment fàcil. Jo crec que hi ha gent que es fa una pregunta que és molt clara, no? És a dir, si el decàleg d'objectius és el mateix per Junts per Catalunya i per Esquerra Republicana, que al final és aquest objectiu d'independència, per quin motiu no es posen d'acord, no? Ja, però és que això no m'ho has de preguntar a mi, perquè no, nosaltres... Sí, perquè clar, al final és una voluntat entre dos. Però la nostra voluntat jo crec que hi ha sigut sempre. Sí, però esperi, és que li anava a fer una altra pregunta. És a dir, Esquerra Republicana, que sempre ha portat la bandera de l'independentisme, no ha passat tant amb tot l'episodi postconvergent, no? És a dir, Convergència i Unió no havia defensat mai l'independència de Catalunya, havia defensat una altra estructura més de nacionalisme, no? Per tant, potser Esquerra el que no ha perdonat mai és que sigui Convergència, Junts per Catalunya, qui lideri la presidència, l'independentisme al país, i voldrien fer-ho ells? No sé. Si, no li puc preguntar més clar, eh? No ho sé, si és això. És evident. I vostè al nas què li diu? És evident i a ningú se li escapa. Jo ara ja no ho puc dir, però sí que durant una part de la meva vida deia que des de la meva petita política, des de la política del món local, jo era dels que em creia que Catalunya, malgrat ser una nació, malgrat jo ser independentista, doncs teníem o podíem trobar aquest encaix amb un estat plurinacional, amb un estat del segle XX en aquells moments i de començaments del segle XXI. I el que queda clar és que en el moment en què hi ha la sentència contra l'Estatut, que havíem fet seguint les seves lleis, que sempre se'ns acusa de que nosaltres anem fora de la llei, jo dic, vam aprovar un Estatut seguint tota la norma que ens marcava l'Estat espanyol, el vam refrendar, va ser llei orgànica, el va revalidar Sa Majestat, el rei dels espanyols. Per tant, vam fer tot el que havíem de fer i al final el tribunal ens va dir que no, en molts aspectes que eren igual que els estatuts de la resta de l'Estat. I això és el que produeix aquest canvi i ens demostra que ja no té sentit continuar esforçar-nos per buscar un encaix en un lloc on no ens hi volien. Sí, sí. Vostè ara se m'ha anat per un sentiment molt, molt personal d'independentisme per no respondre'm aquesta relació amb Esquerra Republicana de Catalunya. És que tota l'estona el que m'estàs demanant són coses que qui t'hauria de respondre és Esquerra... Hem de convidar Esquerra Republicana de Catalunya perquè ens ho respongui. Perquè nosaltres és evident que treballarem, si no hi ha manera de fer un front comú, doncs perquè sigui la nostra opció la que sigui la que guanyi, doncs la que guanyi eleccions. Per aquesta opció, si Quim Torra queda inhabilitat,
una possible candidata, i parlo en femení perquè així és el que sona en alguns racons del seu partit, Laura Borràs podria ser una bona candidata a la presidència? Això voldria dir anar amb unes noves eleccions, queda clar. No ho sé, jo crec que en aquests moments hem de concentrar els esforços en aprovar pressupostos i en acabar de fer en el Parlament tot allò que puguem, que les majories que conformen el govern doncs ja ens donen per fer coses. No m'ho pot dir. No li agradaria que Laura Borràs fos la presidenta de la Generalitat? Jo crec que la Laura Borràs és una magnífica candidata. El que passa que jo de moment no em poso en aquesta hipòtesi perquè encara no la veig. Molt bé. Li pregunto ara per l'Anny, en aquesta última part de l'entrevista. És clar, vostè avui aquí porta molts barrets i entendrà que li moltes preguntes, no? Vostè ve del món local, és alcalde de Port de la Selva, president de l'AMI. Quin ha de ser el paper dels alcaldes en aquest procés de cara als propers mesos, que es tornen a preveure una altra vegada complexos, després de veure alguna participació ja puntual que han tingut, sobretot quan s'ha demanat una representativitat d'aquesta unió a Palau, no? Els alcaldes, és evident que els alcaldes i els regidors, el món municipal en general, hem estat una peça clau en tot aquest procés. Sí que segurament és veritat que després del paper important que vam tenir l'1 d'octubre, doncs algú pot tenir la sensació que el món local ha perdut certa pistonada. Jo no voldria deixar de recordar que la repressió també hi ha sigut contra aquest món local. Val a dir que en aquests moments encara tenim gairebé 600 contenciosos oberts al món local per part de l'advocacia i la fiscalia de l'Estat, que el fiscal Maza en el seu moment va dir que estava investigant a 712 alcaldes, que és veritat que moltes d'aquestes causes han quedat tancades, però encara les darreres setmanes hem tingut sorpreses de coses que ens pensàvem que ja estaven arxivades i que han tornat a la palestra. I després el que és evident és que nosaltres en aquests moments tenim un paper clau a tots els nostres ajuntaments, perquè nosaltres, a més d'estar fent el que hem fet sempre els alcaldes d'aquest país, que és fer progressar els seus pobles, treballar doncs, perquè funcioni l'economia, per donar uns bons serveis, per promocionar els municipis, per estar al costat de la gent, per estar al costat de les entitats, per fer això, per fer funcionar el dia a dia del nostre poble, doncs ara tenim un objectiu que hem de posar com una prioritat a la nostra agenda, que és defensar els drets bàsics i fonamentals de la nostra ciutadania. I com es pot defensar des del món local aquest objectiu? Doncs estant molt al costat de la gent, reclamant constantment i donant les eines perquè la gent es pugui expressar lliurement, es pugui reunir sense tenir por, es pugui manifestar sense ser criminalitzats i després per dir-los que votar no és delicte i que al final hem de decidir el nostre futur, com ho fan tots els pobles demòcrates del món, que és a través d'unes urnes. Creu que anirem a votar un referèndum? Jo crec que aquest hauria d'haver estat la solució en el moment que es va veure que el que s'havia pactat l'any 78, si s'havia pactat alguna cosa, havia arribat al seu punt i final. Costa d'entendre com en un estat europeu del segle XXI no hem estat capaços de fer el que es va fer la Gran Bretanya amb Escòcia o el que es va fer al Canadà amb el Quebec, que és al final convocar una consulta i tothom fer una proposta interessant pels electors. I jo a l'estat espanyol no només trobo a faltar que no hi hagi hagut el referèndum, sinó que trobo a faltar que se'ns hagi fet cap proposta per Catalunya, cap proposta atractiva que no vagi més enllà de la repressió. Josep Maria Cervera, gràcies avui per acompanyar-nos. Sort en aquesta nova etapa a Madrid, que li començarà el dia 3 de desembre, la setmana que ve. Veurem si dura més o dura menys, però segur que podrà venir molt aviat per explicar-nos coses que avui encara queden en l'incògnita i que no em pot explicar, com també s'entén. Gràcies per la visita. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé.
Acabem aquí el pros i contres. La setmana vinent abordarem una qüestió que en parlem molt sovint a les comarques d'interior, que és aquells rescats continuats que hi ha a muntanya. Cada vegada hi ha més persones que es llencen a la muntanya, que moltes vegades ho fan sense anar-hi molt preparats. Hem convidat Jordi Francesc Buixó. Està jubilat, va ser el cap dels bombers al Parc d'Olot, va estar 30 anys treballant com a responsable del parc i va participar en molts rescats. Una persona tan experimentada segur que ens sabrà donar molt bones lliçons de com hem d'anar a la muntanya. Serà d'aquí una setmana, pros i contres. Que vagi bé. Adéu-siau.